En el principi només eren tres dones, ni li importava que hi hagués dones ni res. No ho entenien. Ells sempre han dit que eren feministes. Sempre han dit que eren feministes, però ho eren de cap, a lo millor. Però no ho eren d'acció. Quan se va fer el primer Parlament, claro, no crec que cap partit pensés en cap dona. El que passa és que en el meu, vaig ser jo que vaig insistir, en Fèlix Ponsi i Antoni Ramis, que en aquella època era... Bueno, en Fèlix mandava sempre. I quan que érem molt amics, doncs me van dir que sí, que podia presentar-me a la llista. I a més hi havia en Maria Antònia Muna per l'EuroM i en Catalina Ensenyat per el PP. Uf, fiure't, això no teníem. Al principi a mi no me deixaven participar, me donaven els papers que menys interessaven a ells. Fiure't, jo no tenia ni idea de sanitat i me van posar la comissió de sanitat. Jo crec que vaig intervenir un picador, a més. Estats els llits, no me deixaren intervenir més. Jo en aquest moment estic encantada que el feminisme estigui a bon estar. I supos que encara hauran de lluitar més, però bé, han aconseguit molt. Des dels meus anys ara, qualsevol que se'n recordi, sabrà que han aconseguit moltíssimes coses.